Aquesta modificació de crèdit, com s'ha dit, és de més de 6,5 milions d'euros. Al ple municipal del mes de març acostumem a tenir una modificació de crèdit d'import molt elevat. Aquest any no ho és tant, però inclou, com en altres ocasions, partides i projectes molt diversos, alguns els compartim i d'altres no. Evidentment estem d'acord amb l'abonament correcte de les retribucions dels treballadors d'aquest Ajuntament i amb l'aplicació de l'augment retributiu aprovat del 3,5% i que suposa més d'1.808.000 euros. Estem d'acord també, entre altres, amb l'augment de crèdits per fer front a la nova contractació de serveis del CEDIAP, pagament de factures del Departament d'Informàtica, abonament de diferents despeses de subministrament, de llum, aigua i gas, increment d'ajuts socials en matèria d'allotjaments o el que afecten al Pla Director de Sant Ildefons relatiu al contracte programa 2023. I d'altra banda no tenim informació suficient sobre com s'estableix la priorització o programació en la gestió del contracte de senyalització horitzontal o les diferents necessitats d'asfaltat als carrers de la ciutat, amb crèdits de 300.000 euros. I no compartim tampoc que la solució a problemes de seguretat sigui l'augment de càmeres, ni la pròrroga del contracte per la naturalització i millora de l'espai urbà, perquè creiem que s'hauria de plantejar amb una visió més integradora, o que s'hagi de reformar novament espais com el de la plaça Catalunya. Entenem que hi hagi projectes del pressupost del 2022 i que hi hagi obres que es van declarar desertes que es vulguin realitzar, però com hem dit no els compartim tots ni tot el que inclouen. Per tot això el nostre vot serà abstenció.